La vestimenta i la indumentària de principis del segle XX són trets característics del modernisme juntament amb l'art i l'arquitectura. Aquest cap de setmana n'hem pogut veure una bona mostra en la quinzena Fira Modernista, malgrat la pluja. Avui parlarem de vestits, de roba i de teixits i ho farem amb la nova directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Sílvia Carbonell. Comencem! Sílvia, què tal? Com estem? Bona tarda, molt bé. Benvinguda. Com, com estem? Passat, malgrat la pluja, com... estem recuperats? Estem recuperats. Encara plou, però bé. Molt bé, gràcies. Uh, escolta'm, uh, Fira Modernisme, això que, Fira Modernista, això que dèiem, un dels trets més característics, el uh -huh. que visualment crida l'atenció, és, és els vestits. En veiem cada cop més mostres en, al llarg del cap de setmana de Fira. Així per resumir, com, com vestien en aquella època? Quins trets distintius són els del vestit i complements, perquè també hi ha molta part de complements, sí, de, de, de l'època sí, sí. modernista? I a l'època modernista nosaltres la, difer la diferenciem en, en dues etapes. La primera, que de fet el modernisme entra potser cap al 1888 amb l'Exposició Universal de Barcelona, és quan es comencen a descobrir una sèrie de, de, de trets característics que són els que aniran formant el modernisme, especialment aquí a Catalunya. Llavors, eren, les senyores anaven amb unes mànigues molt inflades, que en diuen mànigues de pernil o mànigues de fanal, cintura molt estreta perquè portaven cotilla, bueno, tot el que portaven a sota era impressionant, no? sota dels vestits. Llavors anaven amb una cintura molt estreta i una faldilla bastant ampla, de forma campanada i amb una mica de cua. Mica en mica aquesta línia es va estilitzant fins que l'any 1907 hi ha un modista francès, que és Paul Poiret, que reivindica l'eliminació de la cotilla i comença una línia més recta, Llavors aquesta seria la segona, aquest tip, tipus d'indumentària que nosaltres diferenciem en, uh, quan, quan fem els cursos, quan fem la formació per educar totes aquestes persones d'aquí de Terrassa o fins i tot d'altres llocs que ens han demanat assessorament. Hi ha bàsicament aquestes dues grans línies. I, i la, que, la que crida més l'atenció, la que es veu més durant la fira, que és la segona? Jo penso, totes dues, eh? hi ha molta varietat, perquè tot i que les senyores ara ja no es posen cotilles, sí que els agrada fer-se aquestes mànigues, aquests vestits més inflats, i llavors marquen cintura, una faldilla grossa i acampanada, però l'altra línia també és molt elegant, perquè porta diferents capes de vegades, un vestit de seda i a sobre un tul o una gassa bordada, i també dona una elegància i un estil molt característics i a més hi ha tot el que comentaves dels complements, els barrets, els ventalls, les bosses, les sabates, hi ha tota una sèrie de de complements que donen molt joc a, tant a l'indumentària de la primera època com la segona. Mm. Aquí veiem algun, algunes de les mostres dels vestits que, que es posa la gent. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil participa a la fira. Per exemple, aquest diumenge sí. en vam poder veure la desfilada, que havia de ser una mica més, més al carrer, però va, va haver de ser sí. a l'altre de l'Ajuntament. Uh... Quin tipus de gent participa en aquestes filades? Gent voluntàriament que cada any es fa el seu vestit? Qui, qui sí, són? Sí, són senyores, la majoria, i eh, famílies senceres, també venen amb marits i venen amb fills, que ja fa anys que eh, s'assessoren amb nosaltres. Clar, tenim una col·lecció d'indumentària important, nosaltres del segle finals de, del XIX, principis del XX, que a més a més ha anat creixent amb els anys, sobretot des de l'any 2000, que vam començar a fer les primeres exposicions, que semblava que de teixit modernista aquí a Catalunya no se n'havia fet, i bueno, vam trobar, a més a més, els mostraris de les empreses tèxtils, tot, no? i hem anat adquirint doncs molts objectes i també molta documentació a nivell de llibres o tot el que és el, el fons antic. I llavors fa anys ja que fem aquesta una formació, unes classes bé la Rosa Rubio, que és una professora, que sobretot fa el tema de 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 detall de costura, etc, tot el patronatge i nosaltres diem que eduquem, no? En certa manera, perquè no hi hagi anacronismes que les persones sapiguen el que s'han de posar. Llavors fa tants anys que ho estem fent que ja van corrent les veus. I, i són les mateixes senyors, són voluntàries, bueno, que venen a fer aquests cursos i després els encanta doncs, això, fer la passejada aquesta, que sortim a les 12 aproximadament del museu, de, la, de davant de la plaça, fem tota la passejada fins a l'Ajuntament i ara fa dos anys que es fa la desfilada. Ara estem veient imatges d'ahir, justament, de la sí. protesta obrera. Sí. Clar, quan parlem de, de, de modernisme, de vestits modernistes, sí. i en el vostre cas, que feu la desfilada, Clar, si m'estem parlant de vestits de, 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 de la burgesia, per entendre'ns. Sí. També, també feu vestit? També hi ha algú que, que s'interessa per fer vestit? De fet, de, de fet vestit? aquest any la proposta era aquesta, que era la, la proposta de la ciutat, el, el món obrer. -Obre, sí. Però ens vam trobar que la majoria de senyores segurament ja treballen durant tot el dia i llavors el dia que van a, a lluir els vestits es volen vestir com d'alta burgesia. El, de diumenge. Però estaven convidades, de fet aquest any és això, i ja estava tot preparat perquè féssim vestits de senyores obreres van ser la minoria, Val, les formen... que van sortir del museu, almenys, però després a la ciutat se'n van veure. Eh? El, el vestit obrer també de deu ser més senzill de fer, no té tant, tanta parafernàlia, no? No té tanta complicació, els teixits són més senzills, perquè pensa que aquests de, de la burgesia eren teixits de seda, que et comentava al principi, gasses i tuls brodats, amb, amb molts brodadets de fins i tot de sabatge, perletes, hi havia uns detalls molt exquisits. En canvi, el, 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 tant homes com senyores obreres anaven amb vestits de cotó, de llana, i tot aquest tema de patronatge i confecció era bastant més senzill. Al carrer B molta gent vestida de, de modernista, pel vostre sí. taller passen, no sé si és una trentena de persones, més o menys? O... Depèn, perquè aquest any, per exemple, hem fet tres tallers, el, el que fem habitualment, un altre ja de, de costura avançada, perquè hi ha senyores que ja fa molts anys que venen i volen repetir, perquè aquesta, cada any volen treure vestit nou... O sigui que hem fet aquest d'avançat i després un altre de, de barrets modernistes. Al total no recordo quants són, però van creixent cada any. De totes formes, al carrer veiem molta més gent sí. que no pas la que ve als vostres sí. cursos. Uh, tu que ets entesa del tema, hi ha fidelitat en el, en el moviment modernista o hi ha gent que s'ho fa una mica a la seva manera i no acaba de ser ni modernista ha, ni de cap, cap època. Hi ha fidelitat, jo crec que cada vegada més, perquè ja dic nosaltres, la, la, la labor que hem fet també a través de l'Ajuntament no?, és, és aquesta d'anar marcant les pautes, que no hi hagi anacronismes, que no tothom es posi una mica el que li sembla. De totes maneres, ja vaig veure algú que anava com vestit de festa d'aquest any, un vestit de seda llarg i ja està. No? no hi podem fer res en aquest cas, però jo crec que cada, fa 14 anys que es fa la fira i cada vegada n han anat aprenent més tota la ciutadania. Uh, estem parlant d'uns vestits de fa 100 anys. Uh, si d'aquí 100 anys haguéssim de parlar d'avui, com, com creus que ens veuran? Com, com diran que vestíem avui? La, la diferència és molt gran amb, amb aquests 100 anys, sobretot uh, per la línia, la, la comoditat. Jo, de llavors, amb ara hm, hem guanyat molt en comoditat i, i es veu perfectament. Ara, aquest cap de setmana també que va haver molt públic a l'exposició Intimíssims, roba interior modernista que tenim al museu, la uh, costa de creure el que es portava, primer una camisa a sobre la cotilla, el tap a cotilla, els anagos, a sota dels anagos, unes calces llargues. Aquest... Ara hem guanyat amb comoditat, ja no portem cotilles, podem anar amb bambes, anem amb texans, anem amb, amb gènere de punt, que llavors tampoc era tan habitual, amb, amb prendes d'exterior. De, I un altre tema és la, la, tot el de les fibres noves, de, de nova generació, la nanotecnologia ha fet molt no, amb tot el tema de i clar, vestim també amb unes fibres, amb unes altes prestacions, que això penso que és el que ens, ens anirà diferenciant i, i el futur anirà cada vegada més cap aquí. Mm, això et volia també comentar, d'aquí 100 anys sí. com vestirem? Si, si, dius, abans portàvem 30.000 peces de roba interior, en portem unes, que d'aquí 100 anys en portarem ja. O... 100 anys em costa molt <laughs> per veure massa el massa futur, lluny, és evident, però... però sí que, que hi ha aquests laboratoris d'assaig i anàlisi de, de, de tecnologia nova, de fibres noves, tipol Leitat, no? Que que mm -hmm. que investiguen sempre de cara a la innovació o que mateix a l'escola d'enginyeria, tot aquest tema de les de les noves fibres que van adaptades a cada persona, no, no només en la indumentària, sinó també per medicina i, i molts altres camps. Jo crec que cada vegada la tendència ve més cap aquí i potser trenes més personalitzades, depenent una mica doncs de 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 cada constitució de de de, de malalties de de moltes altres coses que i espero que amb comoditat, no? també. Sí, o sigui que potser tornem enrere. O sigui, abans es feia tot a través del sastre, ara hem anat a les, anem a les botigues, pot ser que tornem enrere que es personalitzi la roba. Que es personalitzi, però no a nivell de que te'l faci el sastre o la modista, perquè la tecnologia ha avançat prou com perquè, per exemple, en ara de punt surtin les peces ja conformades, que no, no necessiten ni costura. Llavors, sastres i modistes suposo que ni, ni seguirà ben, i ni els hi desejo, els hi desitjo un gran bé, però sí que la tecnologia, en quant a et dic, el, el, tot el que són fibres uh, i a teixits, ha evolucionat tan ràpid que, que bueno, penso que, que en, encara hi ha molt futur per davant, però no és, en tot cas no és un pas enrere. Que sí que torna de vegades un pas enrere això amb la moda, doncs ara anem més ajustats, ara anem més amples, els pantalons estrets, ara tornem a veure pantalons de campana, és aquest nivell, però el teixit va evolucionant. I o sigui, farem servir més sintètics. Però són sintètics ja molt estudiats. O sigui, els primers que van sortir, polièstil i poliamida, bé, o, o abans, les, les primeres fibres artificials, el rayon, tot això s'ha anat superant. I ja comencem a parlar de, de molts altres tipus de, de teixits i de fibres amb unes prestacions, uns acabats, que, que no tenen res a veure amb els dels anys 30, 40 o 50. Uh, a Quinterrassa, a van de la Fira Modernista, més ja cap a l'octubre hi ha la Fira del Taxà, que és nova de fa dos o tres anys. Som al Museu Tèxtil poc poca relació té, no? Com es veu, de, des del museu, una fira d'aquestes característiques amb, amb, amb un teixit actual, recent i que és el d'ara? Bueno, sí, no, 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 bé, jo, perfecte. Mentre s'organitzin fires i sobre tèxtil es parli de Terrassa, jo crec que ens fa molt bé a tots. Al museu tenim alguns teixits sí? de texans, ja. sí. Perquè d'algunes exposicions que hem fet fa anys, clar, el texà uh, arriba un moment que, que entra entra amb molta força, des, de, des dels primers, no? però que Espanya quan comença a arribar amb força s'ha doncs anat parlant del taxà, de com ha evolucionat, no, no ens hem especialitzat en aquest tema, però bueno, doncs és un, tema de, un camp de, de, de recerca. S'ha estudiat en alguns nivells, però no sé si tots els museus, almenys aquí, hem anat col·leccionant no? els taxans dels diferents períodes. Nosaltres en tenim alguns, però no ens hi hem especialitzat. Mm. Bé. Uh el, passat industrial de, de Terrassa, que una mica s'està perdent, eh, creus que s'hauria de potenciar una mica, de, de, de reforçar aquest paper industrial de, de la ciutat? Sí, home, la, la ciutat va ser molt forta durant molt temps i, i a l'època modernista que estem parlant, evidentment, amb llaneria. De totes maneres, jo crec que no... Eh, és, és cert que, que en tot el Vallès va anar caient, es van anar tancant empreses i ha sortit una competència asiàtica molt forta, el teixit de llana, jo recordo la meva mare que, bueno, que a casa meva es feien teixits de... i anaven amb, amb, vestit jaqueta, nosaltres ara ja no hi anem. Clar, els texans ja es fan àsia, moltes samarades de cotó també, però de totes maneres aquí a Terrassa segueix a indústria tèxtil. No se'n parla com aquell temps, però potser d'aquí 100 anys sí que es comentaran si es fa teixit tècnic encara. hi ha una indústria, jo crec, que encara forta i que se li ha de donar empenta, que potser en aquests moments ha quedat una mica tapada perquè es parla tant del passat i dels vapors que ja no hi ha, etcètera, No? però hi segueix havent una indústria i una universitat i un leitat, mm -hmm. vull dir que, que hi ha, jo crec que hi ha força encara aquí. Abans comparàvem el tipus de roba de vestimenta de fa 100 anys amb sí. però durant el recorregut d'aquests 100 anys el, el, la tendència és lineal, o sigui, s'ha anat evolucionant cap a aquesta comoditat, o hi ha hagut punts alts, punts baixos, la guerra, o sigui, ha anat, anat oscil·lant... La manera de vestir. Hi ha, hagut ha anat canviant temps. perquè hi ha molts factors, com el que comentes de la guerra, que, que ha, ha tallat... Bé, primer hi ha hagut la Primera Guerra Mundial, que va afavorir molt justament els industrials llaners i cotoners, perquè venien mantes o indumentària militar amb els països que estaven en guerra. L'inici de la Guerra Civil va tallar molt en sec tota aquesta indústria, les empreses es van col·lectivitzar, i la moda, durant un temps, va estar aturada, potser, podríem dir, fins que es torna a obrir de cara a l'exterior i els Estats Units ha tirat endavant. No? O sigui, fins un moment eh, París marcava la moda i també Itàlia, de cop apareixen els, els Estats Units amb una força, i el cinema, les actrius, o sigui, això ha anat marcant. Marquen molt les tendències aquestes d'una pel·lícula, una actriu, o ara són les blogueres, no? Mm. que estan de moda, que, que on, on vagin i què portin és el que porta la gent s'ha globalitzat molt més, però sempre hi ha una mica la tendència aquesta de tornar enrere, de mirem els anys enrere que es feia, però ni les fibres poden ser les... Tot i que hi ha unes fibres naturals, el llana, la seda, el lli, el cotó, etc., que aquestes tenen, tenen un, un gran valor i, i, i s'han de seguir potenciant i utilitzant. Però mm, han sortit això, sobretot tecnologia, nova maquinària, noves fibres, i això és el que fa tirar endavant tota una nova moda en el nou sector. Uh, Sílvia, parlem, si et sembla, del museu. no hem parlat més de la, de la FIA que de res. Parlem del museu. Uh, tu n'ets la directora del Centre de Comunicació Museu Tèxtil des de fa un mes o un parell. O tres mesos, quasi, sí. Tot i així portes, ja portes 20 anys treballant aquí, sí. que et coneixes la casa de memòria. Mm. Explica'ns una mica com encares aquesta, aquesta nova etapa. Mira, uh, d'entrada, primer una mica de sorpresa. Jo, com comentes, portava 20 anys amb la gestió de les col·leccions, conec molt bé tota tot la, la, la part de, de, de col·leccions, de funcionament d'exposicions, de publicacions de catàlegs, tota la feina que s'estava fent. Ara, la, la part de gestió és un altre tema. El que passa és que jo crec que, en general, en tot l'equip l'han enfocat molt bé um, i el que tenim ganes és una mica obrir-nos més a Terrassa, que la ciutat ens conegui més però després també de cara a l'exterior. El museu, clar, és un museu tèxtil, és molt específic, i de vegades sembla que només sigui de teixit, hi ha teixit indumentària. Llavors, és donar a conèixer més tots aquests elements que tenim. Tenim un patrimoni de més de 130.000 peces. No treballem amb exposicions permanents, normalment anem fent temporals, com aquesta de roba interior que tenim ara, perquè s'ha d'anar donant a conèixer, més el, el tèxtil és un material que és molt vulnerable a la llum, a la pols, a la calor, a la humitat relativa, per tant el tenim tancat amb unes reserves, unes condicions ambientals específiques, i el que volem és anar traient això, però no només a Terrassa, que sí que ens interessa molt, tot el públic de Terrassa, però a més a més de cara a fora, llavors a través de préstecs amb altres exposicions, de col·laborar amb el que és el circuit de museus tèxtils i de moda, que va començar fa uns anys, fins ara érem tres i aquest dimecres que ve ens reunim amb tres museus més, ja serem sis i sembla que també s'apunta un, un setè. I a partir d'aquí eh, és, és el fer més força com a, com a, com a circuit de cara a poder organitzar més exposicions, publicacions i donar a conèixer tot aquest patrimoni tèxtil que tenim, que ens ve d'anys, perquè es va començar a col·leccionar a finals del segle XIX, tots aquests teixits que tenim ara, excepte els, els nostres, els catalans, els que es produïen aquí, no? els col·leccionistes de principis de segle, o de finals del passat, col·leccionaven des de teixits coptes, que són els egipcis, del segle III, IV, en, en, endavant, fins al segle XIX. I el que estem ara col·leccionant és més patrimoni industrial, que és el que no teníem, justament. Mm. Quan parles de circuit, parles d'aquests set municipis, i sé que abans hi havia Premià i Arenys, i ara se n'afegeixen aquests... Sí, hi ha el Museu de l'Estampació de Premià, el Museu de la Punta d'Arenys, i ara s'hi afegeixen el Museu del Tapís de Contemporani de Sant Cugat, el Museu del Gènere de Punt, Can Marfà de Mataró, i el Museu de Disseny de Barcelona, la secció que tenen de moda i tèxtil. Mm. Quan parles de circuit, a què et refereixes? Un circuit que el, que el visitant pugui anar al 6? O, o un circuit entre vosaltres que us aneu cedint peces? És, és un circuit entre nosaltres, és fer xarxa, és col·laborar entre nosaltres, establir aliances, que és el que ja s'havia començat, i d'aquí surten exposicions, com la que també tenim ara al museu, que és tot plegat un retrat de la Catalunya de Tèxtil recent, que expliquem a través dels mostraris els últims 100-150 anys d'història de, del teixit a Catalunya, Llavors, a l'incorporar-se als altres, jo crec que podem fer moltes més activitats per donar-ho a conèixer a l'exterior, exposicions itinerants que poden rondar per tot Catalunya. I, I una pàgina web nova, que ja tenim però en farem una de nova, una base de dades on hi pugui haver totes les nostres col·leccions, que ja ho hem començat. Nosaltres tenim una base de dades i matex que tenim 30.000 fitxes gairebé, que vol dir moltes més mils d'imatges. Quan fem una foto d'una un, peça, d'un vestit, fem diversos detalls. I més, si és un cos i una faldilla, ja tens dues fotos, més tots els detalls, vull dir que la nostra base de dades és amplíssima, l'hem ampliat amb la dels mostraris que tenim juntament amb Arenge en Premià i ara la idea és fer-la créixer amb tots els mm. altres museus. El Museu Tèxtil de Terrassa, és, sembla que és el, no sé, potser és el primer de l'estat especialitzat en, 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 teixit, en roba, uh, a nivell europeu, per això, quin, quin posicionament tenim, teniu terra, Terrassa, bueno, sobretot el museu, el museu Tèxtil, amb aquest tipus de museus a la resta d'Europa i del món? Jo penso que bé, bueno, per Terrassa és el primer museu de l'estat espanyol, tèxtil, el primer que hi va haver de l'any 46. Barcelona havia començat a col·leccionar ja diverses peces i, realment n'hi ha algunes de molt interessants, però no, no se, bueno, col·leccionava la Junta, com a Ajuntament de Barcelona i llavors no, no, no havien acabat de fundar el museu. Va venir el senyor Vigós que va comprar una col·lecció barcelonina i va fundar aquí el primer museu tèxtil de tot l'estat. En aquell moment hi havia el Museu de Lyon, i, I al cap de poc es van fundar la Fundació Avec, a, la, a Londres el Victorian Albert també tenia col·leccions, fins que l'any 61 ja es va obrir una petita secció, un museu petit de tèxtil a Barcelona. Llavors, durant anys, jo crec que la, la posició del Museu Tèxtil de Terrassa ha estat molt bona i ho segueix sent. També és, és veritat que eh, sempre penso que ens hem d'obrir més a, a nivell, ens coneixen, ens coneixen a tot arreu, museus textos especialitzats n'hi ha pocs i ens coneixen tant del Victorian Albert com el de Lyon com el Metropolitan o qualsevol altre punt. No? el que passa que és tot i l'aportació la, de la Diputació, que s'ha de reconèixer que ha, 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 fet un, un gran bé pel Museu Tèxtil perquè ens ha fet unes reserves noves, eh, bueno, ens ha finançat una part molt important de tot el que són magatzems nous, jo que és primordial, per, si has de tenir bé els teixits, per tenir molt controlat el que tens i amb molt bones condicions. Els últims anys hi ha hagut una mica de retallats, llavors no podem fer ni grans exposicions, grans publicacions, que això també és el que et dona a conèixer fora, o publicacions en anglès. Tenim la revista Data Textil, que fa 18 anys que, que dirigeixo, i en aquest cas sí que la fem amb, amb anglès, la llengua central és l'anglès, i després cada autor pot eh, fer-ho amb el seu idioma. Això és una mica el que ens falta, obrir-nos més, potser, de cara a fora, però jo segueixo pensant que la ciutat és molt important i que ens ha d'acabar de conèixer, encara ens confonen el Museu de la Ciència i la Tècnica. Hi ha autocars que venen al tèxtil, els altres que... No, que no és la fàbrica tèxtil, no, la fàbrica és allà i aquí són els teixits. Vull dir que en aquest aspecte a, a Terrassa encara s'ha d'obrir bastant. A Catalunya som molt coneguts i a Europa també ens coneix. I com es pot fer per obrir-ho? Perquè la gent us conegui més. Jo suposo que fent més activitats... Mira, una que va portar molta gent és l'exposició Moderníssims, que tota la ciutat es va moure per portar-nos fotografies d'èpoques dels seus avis o besavis. Això va fer venir molt públic. Aquest diumenge amb la fira també hi va haver més de... Potser eren gairebé 400 persones que van passar pel museu. Llavors, són moments d'aquests puntuals que has de buscar la vinculació amb la ciutat. Un altre que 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 a mi m'agradaria treballar és el de les modistes, per exemple. Ara recentment una senyora em va trucar, vaig anar a veure per per una donació i té un, uns quants vestits d'una modista d'aquí de Terrassa de la qual ben, jo no conec la història. Penso que seria interessant també conèixer la història d'aquestes modistes, saber com van treballar, no? Tot, tot recor recopilar una mica a uh, diferents vestits d'aquestes senyores i això també fa que t'obris més a la ciutat i, i conegui un altre tipus de de públic. Que, que, que valori no? tot, aquesta, mm. tot aquest tèxtil, que clar, pot ser des de les fàbriques tèxtils a les modistes a les botigues. El, el camp és molt obert. Mm. Comentaves més de 130.000 peces, em sembla que has dit. Sí. Uh, evidentment no ens en podràs destacar gaires, però n'hi ha alguna o algunes que que, eh, que, trobin el cor o que diguis aquesta... N'hi ha en... moltes, jo, jo, en tinc, jo en tinc vàries de preferides i segurament encara n'hi ha algunes que haig de descobrir perquè de vegades les peces ja... Les primeres col·leccions anaven, això que comentava, des dels teixits egiptis, egipcis fins al segle XIX, tenim de tot el món. Dels coptes hi ha, hi ha, alguns que són una meravella, són teixits petits molt delicats de llana i lli, però clar, hi ha, hi ha uns animalons o unes cares, són, són graciosos i com entranyables. Mm. Per mi és que a mi me'ls estimo tots, eh, els teixits del museu. Però clar, tenim des de teixits també de Xina fins fins a l'Amèrica precolombina. I després, mica en mica, a base d'anar-los estudiant, perquè hem fet una feina molt laboriosa, que ha durat dos o tres anys de documentar peça per peça, fer la foto, fer bé la fitxa, cosa que, que durant molts anys no s'havia fet. Havien arribat aquí les col·leccions de 3.000 en 3.000. La primera compra va ser de 3.000 teixits, la segona, uns altres 3.000. La col·lecció Vinyes em sembla que en tenia 2.500. Hi arribaven i s'emmagatzemaven. A mesura que els hem anat estudiant, hem trobat històries molt interessants. Ara fa poc, un teixit de vellut fet a València, que està datat, que hi ha la inscripció, posa que és del senyor Àries, 1740, a València, ara ens l'han demanat per una exposició a València mateix, i que mica en mica vas trobant o uns guants de, del fray Agustín López, que un dia llegeixes tota la inscripció, són uns guants de seda de punt del segle XVII, que els va fer un frare de Valladolid, em sembla que era, i, i després hi ha ja, un, un que jo tinc especial apreci també és el modernisme, que és on vaig començar a especialitzar-me de debò amb els teixits, mm. va ser tota l'època modernista que hem... mm. Tenim més de mil peces ja. Clar, perquè aquesta tasca de, de documentació, d'investigació, que bueno, pel que has mm -hmm. comentat pot durar anys, no? Perquè... Sí, tant. Sempre hi ha resultat? O, o... pot ser que tot investigant no s'acabi trobant tot el que és d'aquella peça? Hem trobat moltes. Les peces normalment et venen anònimes, a eh? no sé que portin l'etiqueta de la modista o el, el, el vora viu, a la vora, no posa el nom de l'empresa. No sol ser així, perquè arriben retalls de teixits, imagina't, fins al segle XIX, o algunes peces grans, bastant senceres, però sense el nom de l'empresa, com, com hi ha molts estampats, que molts pot ser, són fets aquí a Catalunya, a l'època de les Indianes, des de 1730 a principis de, del segle XIX o al llarg del XIX, no et dona el nom de l'empresa. Però jo crec que són so, pocs els que treballem al món tèxtil, però ens coneixem, i, i hi ha bona, bona sinergia entre tots, i llavors quan tens un dubte preguntes i sempre acabes trobant un arxiu, el document... O... Jo porto molts anys ara dedicant dedicar-me, sobretot també tota la part de col·leccionisme tèxtil, i hem fet descobertes interessantíssimes que d'un teixit que, havia, que pertanyia a un col·leccionista que el va passar un altre, va fer dos retalls, i va passar un al Museu de Barcelona i l'altre a nosaltres, i, i vas sapiguent mica en mica història. Sempre n'hi haurà alguns que els si tens allat te els mires, teixits del segle XVIII, a veure si és francès, o, o és valencià, hi haurà dubtes, però sí que hi ha recerca, però no només aquí al nostre país, sinó també a l'estranger, que ens ajuda una mica amb totes les troballes aquestes inèdites. Uh, Sílvia, ens queda un minut. Uh, hi ha alguna peça que t'agradaria restaurar, bueno, o a o que t'agradaria que estigues al museu per poder analitzar, o fins i tot ja que estigues analitzat i que la poguéssiu tenir vosaltres allà? O alguna peça mm. o un tipus de peces, eh? que poguéssim... Restaure, hem restaurat peces molt bones, peces no, no només del museu, sinó també peces externes que ens venen d'altres museus o de particulars. Ara, en concret, tenim la, peça, la, la capa del rei Pere sí. mm. i, i ara bueno, estava pendent de restaurar. No sabem si es restaurarà o no. Ara ha de tornar al Centre de Restauració de Bens Mobles de Catalunya de Vall d'Oreig, l'hem d'acabar de fer analítiques i després veurem si si es restaura, si es restaura el Museu Tèxtil, però sí que és, és un dels projectes que tenim ara entre mans que Penso que és dels més interessants. Es pot restaurar o no? Es pot restaurar. I si no es restaura, per què no es restaura? Normalment es pot restaurar. Pot ser que hi hagi peces que siguin molt fràgils, que, que, que no poden passar per un procés de, de neteja en medi amb, amb aigua, diguéssim. Es pot fer microaspiració. En alguns moments es pot trobar que, que es trenquen fibres que estan tan resseces que es poden trencar. En principi, nosaltres partim de la idea de que pràcticament tot es pot restaurar, d'una manera o d'una altra, però almenys consolidar, que diem. Que, que, que no empitjori el teixit. Es posa sobre una base, se li fan uns punts de restauració mínims i es, es manté tal qual sense acabar de fer tot el procés sencer de restauració. Com a mínim una consolidació. Molt bé, Sílvia, doncs ens ha acabat el temps. Moltes gràcies. Seguiríem parlant de, de roba i teixits sí. perquè suposo que podries estar a hores també. No? Sí. Escolta, gràcies per recostar-nos per una mica més la realitat indumentària de la Fira Modernista i de, bueno, de poder parlar amb tu just acabar d'incorporar com, a, com a nova directora del, del Museu Tèxtil. Uh, gràcies. A vosaltres. I fins la propera. Gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Parlarem amb la cantant Gemma Homet. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. to